Nivell 6. Una universitat compromesa. Escolta, sí, tu. La Laia està una mica ocupada. Però no passa res, la Pompeu és plena de gent interessant. Jo sóc la Carla i aquesta és la Maria. Ens apuntarem al programa d'activitats. Com era? De compromís social. Avui preguntarem per un voluntariat a l'estranger. Jo la veritat és que passava per aquí, però et dono la meva recepta d'espaguetis. Jo sóc la Joana. Aquí ens prenem molt seriosament la igualtat. A la Pompeu hi té cabuda tothom. Tothom. No us oblideu d'explicar això de la sostenibilitat. La iniciativa Benestar Planetari, que va des d'objectius a llarg termini... Ep, recull aquest paper! ...fins a petites accions quotidianes. Col·labora per millorar el món. Inscriu-te al programa d'activitats de compromís social.